Bon dia a totes i a tots. És de bon matí, està albirant el dia, comença a amanèixer, i després d'una nit sense pegar ull, em trobes en el camp, decebut, fet pols, senzillament perquè la situació és ja insostenible. Estem patint absolutament de tot, els llauradors, ja això és insuportable, i l'última gota que ha colmat la història ha estat la polèmica llei de prohibició de crema de residus agrícoles. Com sabeu, estem patint un tractament absolutament injust per part de les autoritats europees, espanyoles, no sé si també valencianes, perquè, òbviament, estem en una situació de desavantatge front a països tercers. No respecta el principi de preferència comunitari. Qualsevol acord que siga perjudicial per a un estat membre deu de ser revisat, i així no es revisa res. I quan es revisa alguna cosa, es revisa amb la boca executiva, perquè hi ha altres països que tenen interessos, lobbies forts i potents, que el que fan d'alguna manera és impedir que realment es facin les coses com s'haurien de fer. Ja ho sabeu, no cal que vos insistisca molt, el tema dels productes fitosanitaris que nosaltres no podem utilitzar i els països competidors sí que utilitzen, el tema de que no hi ha protecció arancelària per a les nostres taronges, els nostres productes agrícoles, el tema hem comentat dels fitosanitaris, que és molt sangrant, el tema de les plagues que poden arribar per una manca de control en les explotacions, en les importacions, que venen de països tercers, i a tota aquesta caterva de situacions injustes se suma ara aquesta llei que prohibeix la crema de residus agrícoles, entenent que la poda dels tarongers, que tota la vida s'ha fet i s'ha cremat, ara està prohibida. A més, en multes que van de 100.000 euros a 300.000 euros. No és broma, no és broma. Clar, em trobo en una situació dramàtica. En aquests moments tinc un camp acabat de netejar, tot ple de llenya. Després, si de cas, faré un vídeo, perquè és que estic molt calent i necessito desfogar. I allí està tot ple de llenya i l'Ajuntament de la Pobla no permet cremar. Per aquesta llei no deixa cremar, ningú assumir la responsabilitat, és el tema típic, ningú polític vol assumir aquesta responsabilitat i tot se passa en el valor. I el responsable, l'enginyer forestal, diu que ell no firma res, que ell no dona ni un permís. I a Cinc-Carcaixent han aconseguit, afortunadament, que puguem cremar fins el que queda de mes, d'este mes de maig, però que òbviament és totalment insuficient. Què és el que va passar? El que va passar és que molts camps senzillament no van a poder-se netejar, amb la qual el calibre de la taronja no va ser adient i, per tant, o van a indústria o desapareixen. Per cert, també hauria que parlar del tema de la indústria i la competència holandesa. Però això no és el moment. Camps que no és possible mecanitzar perquè són terrasses i, per tant, no tenen més remei que abandonar-los. I anem a produir un procés de desertització brutal fins a que les grans companyies, els grans comerciants, els grans fons compren les terres a preu de saldo i facin noves finques grans ja totalment mecanitzades. Claro, estic donant i pegant-li voltes, no sé com solucionar el tema. Ara mateix estic així en un dels camps que sí que té solució, però claro, la solució que té és que vaig a tenir que tallar, i ara ho veureu, tarongers a cada punta del camp, eliminar de l'ordre d'uns 10-12 tarongers en aquest camp i així successivament en diferents camps que aniré al llarg del matí, perquè el tractor puga passar, puga triturar la llenya i de passo també puga pulveritzar en l'atomitzador. Per tant,
Claro, si resulta que la taronja l'estan pagant, jo, per exemple, enguany la taronja l'ha venut a 0,15 cèntims. 0,15 i he sigut dels afortunats, perquè s'ha venut molt més barata. Val? Si resulta que jo, comptabilitzant, perquè ho porto tot comptabilitzat, vale, el preu de realment que me costa a mi de producció és 0,20 cèntims per quilo, sense comptar la meva feina, òbvia i evidentment jo estic perdent diners. I jo tinc un dilema, abandono els camps, es deixa tal qual o què és el que faig? Què és el que faig? No sé què fer. Vos dic en sèrio, és que no he dormit en tota la nit. No he dormit. Aleshores, tallar en este camp, en un camp de 3 fanecades, tallar 6 arbres, significa una reducció de collita que va a mermar encara més els meus ingressos i a encara fer que siga menys rentable mantenir el camp. El que vos he dit, estic desesperat, no he dormit en tota la nit, no sé com protestar, no sé com fer arribar la meva veu, no sé com se pot solucionar aquesta tremenda injustícia, perquè, òbviament, tot el problema ve de que el fum contamina. Quan, com podeu comprovar, estos arbres tan preciosos, el que fan és netejar l'atmosfera. Per una volta a l'any, que se creme, o cada 2 anys, perquè ara ja netegen cada 2 anys, la rentabilitat no permet altra cosa, per una volta a l'any o una volta cada 2 anys que se faci una crema, pues comparat amb el que contamina un avió, un creuer o la quantitat de cotxes que n'hi ha per ahí circulant, pues què voleu que vos diga? I un altre agravant, és que ningú ens avisa de res. De repent prohibeixen cremar i ja està. Ja vos he dit, tinc un camp ple de llenya que no sé encara què vaig a fer. No ho sé. Vale? No ho sé, perquè, clar, la llenya al mig del camp ni es pot treballar ni es pot fer absolutament res. Bé, de moment para el vídeo i seguirem fent ja vídeos més curtets que este. Doncs bé, comença la festa. Anem allà. Bueno, així estem tirant-li i bueno, vegeu el desastre, però bueno, és el que hi ha. És el que hi ha. Bé, remaprenguem el vídeo i després d'haver tallat 19 taronges en diferents camps, ens trobem en el camp on tinc el greu problema. És un camp que està en el Pla de la Pobla, i per la seva plantació, que ve ja de l'època del meu sogre, així és impossible mecanitzar. No sé si es veu perquè igual estem fent tot contra la llum, però així tinc tota la llenya tallada, llenya seca, i l'Ajuntament de la Pobla no dona permís per a poder cremar aquesta llenya. Suposa que es pot veure, la llenya escampar. Claro, aquesta situació me porta a que ara mateix no sé què fer. Estic en un impàs que la llenya està tota escampada pel dins del camp, com podeu veure. Estic anant per el límit entre 2 camps per a que es pugui veure, perquè per ells és difícil passar, quasi impossible, molt difícil. I, claro, el camp no es pot treballar si està la llenya al mig. Si no la puc cremar, no veig ninguna solució. I aquests utòpics
ecologistes que diuen que se pot triturar i portar així trituradores, claro, òbviament no tenen el problema ells, perquè si no comprendrien ràpidament que és antirentable. Mireu, este camp és un camp de xislets. Com veureu, el camp també està molt bonic. El camp està molt bonic, el camp està... Però jo estic entrant per on menys arbres n'hi ha. Este camp he collit en un any 600 i pico d'arrobes i han anat totes a la peladora, a la indústria. Han anat totes a la indústria al preu d'1 euro, per caixó. 1 euro per caixó. He tret en total 416 euros d'este camp. Val? La picada de la llenya, portant així una picadora, costaria molt més que aquesta quantitat. Simplement això, no parlem ja ni de guano, ni de polvoritzar de la brossa, etc. Tots els altres gastos no els comentem. O polvoritzar dels arbres. Bé, mireu, si encara es veuen algunes taronges que s'han deixat per l'arbre. Bé, la qüestió és que me trobe, com vos deia al principi del vídeo, me trobe molt mal. Perquè, clar, la situació en la que ens estan posant és la de dir, bueno, pues abandone, deixa la terra, la deixa perduda i ja està, però, clar, no és fàcil. Quan una persona com jo s'ha criat des de ben xocotet, acompanyant a ta abuelo, després a ton pare, portant aquestes terres, que hi ha un vincle emocional tan gran, tu no pots deixar un camp abandonat, un camp com este abandonat, tu això no pots fer-ho, no pots. A més, si el deixes abandonat, automàticament les autoritats començaran a exigir-te que estigui controlat, que no provoqui incendis, que no tinga males brosses, etc. Con lo qual, pues ahí tenim el problema. Abandonar no vaig abandonar, des de luego, i per això estic tan preocupat, perquè ara mateix no sé què fer amb tota esta llenya, no sé com solucionar el problema. Val? Si les coses ben fetes se fan d'una altra manera. Si hi ha una directiva europea per a impedir el tema de cremars, de residus agrícoles, lo normal és que se doni una moratòria, que se doni un període transitori, perquè un taronxer no se cria en un any ni en dos. Val? Un taronxer, per amortitzar-lo, necessites com a mínim uns 40 anys. I si tu tens un camp que no està preparat per a aquesta mecanització, claro, tu no tens la culpa d'això, perquè fins ara les regles del joc era que se podia cremar, tota la vida s'ha pogut cremar, sempre hem cremat. Val? I ara de sobte canvia les regles del joc i tu ja no pots cremar. No, perdona, no. Vostè me dona a mi una moratòria perquè jo tinga temps d'amortitzar la plantació que ja tinc feta i després, això sí, reconsiderar-ho i plantar d'una altra manera per afavorir la mecanització i que no sigui necessari cremar. Però, ojo, la llenya se quedarà en terra i si no... I per no produir CO2 cremant-la, que després els arbres absorbeixen i van a netejar-ho, ja dia jo abans que era total una vegada a l'any o una vegada cada 2 anys, van a produir metanol. És a dir, allò que es queixen els veganos de que les vaques, de que els animals, les granges produeixen tantíssim aquest gas que és tan nociu per a l'aire, per a la nostra atmosfera, doncs així anem a fer el mateix. O sigui que a veure, eixa llenya no podem fer-la desaparèixer per arte de màgia. O la llevem d'una manera o la llevem d'una altra. Val? En fi, crec que és una mostra del que està passant. Jo he desahogat, he desfogat, però sí que m'agradaria que aquest vídeo que es compartirà però al màxim, a veure si creem consciència de lo mal que ho està passant l'agricultura, de lo mal que estan passant tots els llauradors. No hi ha dret a això no hi ha dret. I, clar, després ens queixem
de que cada vegada hi ha més gent d'extrema dreta, cada vegada hi ha més gent antieuropeista. Com no va haver-la? Com no va haver gent antieuropeista? Com no va haver gent d'extrema dreta? És que és normal, és que és lògic. És que no se pensa mai, però per a res en el llaurador. És que no, és que les ajudes són absolutament insuficients, són de risa, de risa. Primer tens de més d'una hectàrea per poder acudir a les ajudes de la PAC, ajudes que se reparteixen malament i sols els grans terratenyers s'emporten pràcticament tots els diners. A veure, en el meu cas, per exemple, la PAC m'aporta, pues, per a 43 fanecaes m'aporta algo així com uns 700-800 euros, de risa, ¿vale? I claro, resulta que la gent no entén el que està passant. I quan no entén el que està passant i se subleva, quan arriba algú que li diu jo això ho solucionaré, Europa té la culpa, així món d'Europa, doncs està clar, la gent ja s'agarra el que siga, perquè la gent està molt calenta i està calentant raó. Perquè les coses no es fan bé, no es fan bé. I qui siga que es posi les piles. ¿Vale? I, bueno, talle ja perquè tampoc vull fer la cosa molt més llarga. Gràcies per escoltar-me.